senyoreta, i vostè dissimule. A mi me deu els cintures i una terça de solda. I a mi el mas i la burra. Senyoreta, malament acabarem com el burro del Burriolent, morint-nos de fam i mirant a la fogassa. Mare de Déu. No sermón, al seu abans. I tu, mut i callosa, que encara que no dic que alguna volta la raó te cauga res avall, Quin se'ls haurà penjat? la perds per fluixa de papà. Tu no tens per què fugir-li ni fer-li cerimonials. Li fas més pamplines falses que un convidat, I així i tot, tu sempre remugant. perquè no te naix del cor. I ella, que és més llarga que la fam, te veu vindre i te fa Eixir els cabells verds. caure del burro. Pues mira, d'avui en avant faré el que tu voldràs. I així estaràs tu ben content i doña Reguín pagar. Vine així. Això s'ha d'acabar. Doña Regui. Més prop? Més, acosta't, que te tinc que posar la mà damunt. Què me vols pegar? Tampoc com me fas. Mira'm fit a fit, Pa què? perquè no te pille descuidar. Tu, i des d'avui en avant, aniràs a cala mare per lo matí i per la vesprà. I encara de Pasqua, sense glapir ni xistar. No apretes tant que me fas mal. Més mal me fas tu, que m'endogales el cor no encara m'he queixat. Marc, Està clar? Si vols viure en pau i quietud, tens raó. La mare dels dos serà. vine, va, dona'm un abraç. Apreta més fort. Ara més fort. Monicot. No són hores ara de fer-se arrumaco. Com és que vens a soles? El xiquet i l'Eleta a on estan? Ahí vais esperant. Per què això? Perquè com l'escala és estreta, a lo millor m'arrima el xiquet i se mor. Espantat, cada dia estàs més met. Tu has manat que no m'arrima el xiquet. I com ho saps d'explicació? Perquè m'ho ha dit un par de vegades. Per què no puc pesar-lo, Per què no puc arrimar-me ni palpar-lo ni tocar-lo, Perquè volem que parli el castellà i tu no saps. Més que tu, que no el vaig de prendre en la presó. I més que tu res t'importa. No t'arribaràs a ell perquè a mi no me dóna la gana i punto, està clar? Més que la via de cisterna. Prop de Però tu, prop de tu res me dependrà. al cabut no em gatiràs perquè jo m'arrimaré i el palparé i el besaré i el tocaré i li faré el burro, el pollastre i el cavall perquè s'enrigue, pobret. Sempre està trencat de color. Només té ulls de fosser. Tu no faràs això perquè pararies al carrer. Amparo, Però que tu no veus que està malet i que tots el tenim que cuidar. està trist i acobardat perquè patís de la melsa. De la melsa. Lo que patís és més fam que una lloca. No és lo que patís el xiquet. Si només li doneu gotetes i punxaes i caldets. Olla i carn. I juat. I que llisqui al jarrer i que es pendol les pardenyes. I babero. I que se revolque pel fang. Com descender-hi. I tu què saps? Jo, més que tu i que Marc, que tu. I a Tereseta qui vos va treure? I qui vos va desmamar? Mengue. I vos vau criar com a pomes de Gandia de Sanes. A lo millor en part té raó. Però si no toque terra, pobret, sempre el porten al braç. Les cames les tenen tomides i els braçets endogalats. I el cul ple de forats com una quilga. Vosaltres fem lo que mana el metge. No li entre l'aire al cos, porta més pèls que una ceba. Pobret, fica la roba, inga l'abrigo, inga de tot. Pues si el metge mos ho mana, nosaltres ho fem, i punto. I el metge què sap, el metge? Si ell és fadrí no n'ha tingut mai cap. Jo sí que ho sé, jo, el que té. Ah, sí? Ell no li ho adivinarà, perquè que sepa del perol, no li ho acertarà, no. I què t'has sabut? Que té, que és povill.
Povinyi, ric, i sa enfermetat mata més xiquets que la pigota. Ves a filar destarifat. Si no te coneguérem, mos faries creure que els burros volen. No el sentiu? Ja està bramant. Sale, va? Vaig. Ala, aneu a fer-li cas, al xiquet. A por mi de fam no serà perquè ha pegat una falta com un pedra piquer. Dona-li llet, este xiquet està calent. Calent? Pues el vi no l'ha tastat. La galta, te cremarà? Auia vol que esteu alemat. Dóna-li auia, veurà. No, Marc, no. Aigua no, que com està suat li pot fer mal. Ai, que l'auia també fa mal. Que este xiquet que ha menjat. Jo no li ha donat res. No res, no res. I el berenar. A molletes, els patos li l'ha tirat. Mare, quina bola més reglant, com la del campanar. Què dius tu? Jo no res. Jo no dic res. I mira, i me'n vaig, perquè estic massa a prop del xic i a lo millor el puc contaminar. Romansos, ves i cita, així fa correntón, va. A veure, què te fa mal la panxeta? Pot ser perquè els budells li solen bramar. Este xiquet té un enfi de cavall. Té la panxa més dura que un melo tirat. A veure, té una llengüeta. Ai, reina, si la té com la calç. Ves, crida corrents al metge, va. I si no està, Pues el busques, va, afanya't, corre. Ai, Ves i cita, creu-me a mi. no, tranquil, que segur que no és res. Li ha fet mal el berenar. Menjant-se les patos com li pot fer mal a xic. Pues el dinar, ja veuràs com no té res. Millor, però els metges pa que està. Mira, calla, calla, ja veuràs si se n'adorm. Ves i cita. Tapa el bé i posa-li una façana. Encara deu tindre xiquets. Val més tindre un floron com a el braç. Totes les rialles d'un any no compensen els patiments d'una nit de febre. I el gastó que fan, se compren i ben pagats. Menys mal que mos han plantat a temps, que si no, quin empastra. Què tens que parles a soles? Un i prou. Així no cal tindre ni particions, ni gendres, ni cunyats. Que són com les sangoneres, que es parten de xuplar la sang. Pues no sé de què parles. Satisfacció de ser com sóc i s'ha acabat. Estic remugant que si un xic a soles a tots mos porta de cap, si seguirem els consells del rector estaríem asseats, pa ell tot és pecat. I tindrà raó, o serà quan ell ho diu, bé ho sabrà. Un pecat si te'l confesses desborrat, que els xiquets fan fer més lladres que la fam. No digues blasfèmies pecatós, que a lo millor no te pot castigar. I mos donarà més fills? O pitjor, a lo millor mos porta el que tenim. Això no ho farà. Encara que mos tinguem que gastar tot el que tenim i damunt tinguem que robar, el xiquet acamparà. No calia més. Si Déu vol. Escolta, Marc, que avui no vas a calar mare? Lo primer és lo primer. I estant el xiquet malalt, jo no puc anar. Malalt, està tots els dies. Aixina que quan jo no vaig, per algo serà. Està clar. Que vingui ell a veure el que no ve mai. Sempre li l'han de portar. Perquè té massa faena, pobreta. Ja veuràs com si pot i ho saps, sí que vindrà. Faena? Excuses de mal pagador. Va fer-nos anar de coroneta. Ja caus del burro templat. Si lo que dius tu ho diguera jo, llogaria en casietes per l'escorcollar. Sabut. Què li passa al menú? Perdona'm si ha tardat, però m'ha deixat un par d'habitant. Mire, no, estic que se el xiquet que no se troba bé, però ja que està vostè així, si vol masturbar-se el veurà. El mal és que ara està dormint i me'l despertarà i bramarà. Si li farà el mateix tornar més tard, jo no me mouré de casa. Ara sí, com no tinc res que fer ni tinc altres malalts, doncs mires, i si li pareix tornaré més tard. No, no, que passi I el no, veurà. és que no despertarem el xiquet. Si és precís, en després lo mateix pot tornar. No, i si me'l desperte? Ai, no sé, pura dona, que anirem en peu de pont, i si puc sense alenar. I no mal que està el xiquet, pobret. Li pareix que està mal? La pressa que m'ha cridat Neleta, si és un cos major, crida per a combregar, dona. Ai, Pues no molt perdem bé. temps, va. Ah. La xica està a l'enxina, no pot ser. El metge està com les punxes.
Diu que en 3 xiquets com este, arreglat. Hi ha més que fa 100 visites. I sempre per lo mateix. Que el xiquet està plorant, que al xiquet li pica el cul. I lo que té este moñicot són mimos, cels, contemplacions, en fi de pamplines. Si de quan en quan li foten en 4 espolsos a temps, luego la pirieta no. Mira, fill meu havia de ser que es moria en 4 dies de sangló o acabava de plorar. On està la gent? Per ell dins està el metge buscant-li 3 peus al gat. Altra volta al metge? Pobre d'ell i pobre nebot meu. A d'ell el tornaran loco i al xiquet el mataran. Ara, que si cada volta que el fan vindre es feren a poquinar d'un nap, de seguida el xiquet més a un porcell, povill. Lo mateix el criballen, i a més que tu no saps res de res. En lo que costen de suar i en lo agarrat que és mar, i sen ni pegar ni un isabol al colze, obri la salpa. Per 10 duros el meu cunyat balla de coronilla o li pegue la volta al món. El pa xic mai file prim. Ja moria quan se cansara de rascar. En lo que li costen de suar que diu. Però com tenim llibreta per poder estar malalt sense obrir la faldriquera, lo mateix el cribarà. I això què és? Unes cartilles que se porten al metge i al boticari i per si fan de diners. Les ensenyes i tot te vaes, hasta el mestre Sangraor. Catarroja descoberta. Si tot és de baes, ara comprenc per què el xiquet està tan alifacat. Així també m'abuela. Pagant pardo qui no sé què figues, tu. Pobres metges. Es avorriran avorrits. I, escolta, i a ells qui es assolte la pasta? El govern i de bestreta. Se fan més rics. Me pareix que es donen per llibret 2 onces a l'any, 2. 2 onces de safraport. O va, que tot ho creu. Que no, en diners del banc. Del banc de la Pacència, Borinot. Tu has vist alguna vegada que el govern doni algo? Quan engracen les rodes, és pa escar. Tu has vist alguna vegada a l'aguasil repartir diners per la vila? Jo mai. Sempre va al sac i amenaçant. I agranant cabadit, bubà. Pues xiquet, això deu de ser un miracle. Creu-teu, és tot de baes. Aixina també m'abuela, tu. Ja veu, Tot tot de el món guaguai. voldrà... De guaguai? Tot el món voldrà estar mal? I de guaguai què vol dir això? Asseguro per l'enfermetat. Ah, molt fàcil. Si assegura l'estar malalt, ara comprenc totes les malalties del xic. Mira, avui te pots posar mal i hasta morir-te de baes. Apo, que antes també tenies que pagar per morir-te. Les medecines, els potingos, el soterrar, les misses, les novenes, el retorn, a la vila pel clot, I tot això ara també és de baix. Què? Pues morir-se és una ganga molt gran. I en esa llibreta i en una altra que diuen, per si un casó, tot de baes, tu, hasta la cera i el vol redoblat. Pues mira, per si un cas m'agarren intencions de morir-me com és de baix i sense almorzar, me'n vaig a que em pegue la fresca. Però me la diré. Ara que lo estrany després de lo que m'has dit és que lo aprofitós que és el meu cunyat no estigui també ell malalt. Ara me crec que estic bobo de ver. Todo donen. Donen tabaco a l'estanc, donen lo racionament, el guano pel blat i corda pels badalls. Si tot és de baix, per això de diners no en veus mai cap. El que no comprenc és com la gent té tant de deler en els diners.
si no n'hi ha cap. Així estan les òbiles. Ja veurem què aclariran. Voleu dir de repent que ha menjat el xiquet? Jo no sé res. Esta grenyuda que té la mala faldriquera ho sabrà. Davant de mi no li ha entrat al cos del xiquet res més que la llet, la cullera, els paperets, les injeccions, els altres paperets, les píldores i el dit de xuplar. I el berenar que jo m'has donat, què? Els patos se l'han gatit. I les pates? Calla, que ho coneixeran. En què? En els guisals! Vosaltres se l'heu menjat! Li ha fet mal al xic, això no està clar. Setés, que dret se cansarà. Així quan m'emprenem el tute, els ho hem arrastrat. I esta té sempre els trumfos i hasta Volen fer el favor de callar per a que jo pugui diagnosticar? L'home té raó. Bé. Tots a callar. Vostè per què es va menjar el berenar del xiquet? Perquè ell no tenia gana. I li ho ha xulat. És que ell se va fotre de bestreta el meu dinar. Què dius, què? I tu li has donat porqueries al xic? Porqueries? El meu dinar. Se l'han partit ell i el gat. I el gat encara està viu, que no ha rebentat. No patisques que el xiquet tampoc venirà. I això per què ha sigut? Perquè per fam, quan va veure el plat escudellat, agarra la cullera i estàs teua i estàs meua, hasta que s'ha fartat. I després hem emprès la cistella de les figues. S'ha tret la panxa de mal any. Veu com jo tenia raó? Vostè dissimule. És molt cabuda, és molt cabuda. I de què eren els plats que el Meluig ha menjat? De tés, de can de ser. Però estan sencers. Se poden veure i escurats, com el meu, el llet del gat, així tot ho aforrem. Lo Des del de colmo i dins. l'esclar. Lo de dins, lo que van escudellar. Por lo de dins era hoja con leo. De què? De hoja con leo, que vol dir en valencià olla en lleu. Però com el castellà... I després figats, hasta que s'ha fartat. Alguna vegada tenia que treure el xic en la panxa de mal any, pobre. Si el xic se mor, tu aniràs darrere d'ell. I tu també. Això faltava, que no anarem al soterrar. I a la presidència, les hores només van els refugiats i els de l'hospital, tu. Però, senyor doctor, anem a veure. Sí que se morirà? No, se quedarà pallaor com està templat. Capolet, que te pegaré una cadira. Pensau que serà massa gasto. Una cadira per lo manco valdrà... Sí que acamparà, doctor. Jo crec que sí, ara ja veurem demà. Ara no es pot desenclar encara. No tingueu por, que si el xic pot rompre la parà, demà més sa que un porcell Capolet, me fa suar tarquim i me pedràs. Martí, paciència. I tu ves tancava dins. I tu també. I pregueu que la cosa vaja bé. I per si un cas poseu massa remulla. Passa, xarraora, que tu tens la culpa de tot. Bueno, donen-li el que jo els demana. I si fa no passa res. Demà ja veurem. Vostè dissimule. Estiguem tranquil. Això ha sigut un descuit. Ja no mos tornarà a passar més. No s'apuri. Vostè. Tinguin en compte que no se li arrime. I sé que diu les veritats, que com està algo volat, li voldrà fer bé i potser li fa mal. El mate. Ell té la culpa. Marc, pensa que és germà meu. No li fa, el tancarem. Sí que se curarà, senyor doctor? Sí, home, sí, no s'apure. Vostè procura que el xiquet... Sí, tranquil. No s'apure de res. Vale, a la nit. Això s'ha rematat. Jo no sofrís més bobaes. Està clar? Tu veuràs què fem. La cria al carrer.
I Tàfol, ric-rac. Tancat? Sí, tancat en 6 forrellats. I a veure si es mor de fam. Tot el que ell se menja li ho roba el xic. I d'això tu tens tota la culpa, perquè si tu t'hagués conformat, avui de lo seu menjaríem, però per a profitós Déu te va castigar. Però qui es tenia que pensar que la teua germana no el podria governar? Ara te pertoca callar i apretar el cul a la cadira. Jo vaig picar el tracte que la replegaries... Sí, per si mos pertocava heretar lo de Tàfol i lo d'ells. Dona clar, però per estar tancats no vas dir res. Més desgràcies són ells, que s'han quedat més pobrets que les ellardes i en la presó fallar. I d'això també tinc jo la culpa? No dic tant, però si tu hagueres volgut, avui el mas seria nostre. Prou me dol. I ara el que tenim és a Tàfol. Tu al veure que jo pensava malament, no haver-te conformat. Al cap i al fi jo era un de fora i tu la interessar. I a més, que Senteta mai va voler entrar en part. Com tenia que entrar, pobreta? Si Gaeta i tu li exigeu al canto 3.000 duros i ella no en té cap, Jo li els haguera fiat mateixa. tu ni a cara en tot lo que tens. Ara que busque perds. Però aleshores que tenies el mas embolsillat sense soltar el mos, si no mos coneguérem... Millor, lo passat fora tant del cau. Avui lo que mos cou és lo del xic. Aixina que veges què fem. Lo De que- Tàfol i de la crià. Lo que tu manaràs. Més pensa que Tàfol és germà meu i que la cria mos fa molta falta. Pues havíem el xic i en pau. Segons tu, així que som les ell. Jo vull dir que si havíem anheleta, demà tindrem que buscar-ne una altra i tal volta més roí. Està per lo manco con el xiquet de Niri i el sap cuidar. Si tant te dol que se quede, però nuga-la fort i que s'esglaie. I a Tàfol, tancant-lo en el porxe enforrellat no estarà tan malament. Ell al cap i al fi ja està beat a dormir en congrets perquè les rates no el foraden. Se morirà de boïna, pobret. Fugint del foc cau en les braces. Si fora germà teu no tindries tan mal cor, no? Si fora germà meu, hem una pata al carrer i arreglat. I tu series prou per donar-li-la. Raó tens, hombre. Mare, la cria pot estar jugant cicuelo com una sangronera, xuplant-li la sang. I vosaltres enciseu diners i menjar, que ja vindrà la quera de la consciència a furgar-vos el cor. I quan la mort de la dalla es moladingue i es comença a segar el cap, ja veurem per què aprofiten tantes ambicions, pa mortalles i mal de cap. Tàfol no és un loco esgarrifat per estar com els porcells enforrellat tancat. No te tancarem, Tàfolet. No me tancareu, no, perquè me'n vaig. A on? A Garbell. I si captant arriba a casa Senteta i me vol arreplegar, Déu sabrà el bé que em farà. I si no, al mas, que li vaig del cirerer, tinc un sogall amagat. Ara arreglarem el belemés, vale? Tu què portes? Jo porto el caganer. Oye, i se l'amagarem detrás de la muntanyeta. Ahí. I tu què portes, reina? Jo tinc el Jesuset. El Jesuset a la cometa, al pesebret el colgarem. Ahí. Jo el pescador. Ai, el pescador al riuet, que és el que pesca. I tu què portes? tinc el rei mag. El rei mag, ahí en la processó, que va arribar-se. I tu què me portes, cotorreta? Una pastoreta. Una pastoreta a la muntanyeta en els borreguets. I tu què? Jo la mare de Déu. Oi, la Mare de Déu, sense la Mare de Déu no se pot fer el Belém, al costat del Jesuset. I jo porto la dona que llava la roba. La dona que llava la roba te calarà al riu, tallaves la roba, ahí, al costat del riuet. I jo porto la burreta. Ahí la burreta, que és la que li dona escalfor al Jesuset. I ahí, dins del portalet. Ara que ja està tot, voleu que cantem? Sí! Va, pues cantem. Pastoreta vas a la muntanya, a la muntanya. Pastoreta vas a la muntanya de
vora el vent. Quin temps fa, plou i neva. Quin temps fa, plou i nevarà. Molt bé. Che? Però quina dula de cuina m'heu fet així? I què, estan de soro? Li cantem al Jesuset. Per distraure la fam. Que no sopem? Quan vindrà el pare, de repent? Pues cal fer l'olla i vosaltres ja avancem. Encara hem de rezar el rosari? Mentre el menjar pregarem. Cosí, pater, en molt d'allament. Si vos pregunte algo, no digueu res, que ja m'ho apanyaria. Escolteu-me. Així me falten a mi 8 cabezzoles d'alls, 6 tomates, 2 fogasses de fa i la ganyada va hecho. Qui ho ha tocat? Jo que ha fet un mosset per a trencar l'alè. Tu i estos morts de fam, que en 4 dies vos faltarem lo de l'any. Després posaré l'olla i tots seran nois. Menjeu més que la gruga. Pareixeu conills, sempre teniu que estar manejant les barres. No voleu més que llepolí? Mare, jo sí que vull d'olla a recalfar. Ala, pues. Anem a veure. Pobre, ell sempre està content. Vos que és la reguinyosa, per vos que mos cosigim la boca. No vos conegueré. Anem a veure. Qui vol olla? Volem rua. I en què? Si no me posa jo dins a trossets? En vi o en pebre roig. O en oli és el mateix. Ala. A veure. Ala, ja sí. Acabateu tot. Espereu que mengeu més que la druga. Una vostra folet, olla? Sí, perquè així tinc un granet que me cou. Ai, i quan jugues no te cou? No, perquè el jugar no té caldo. Una vostra folet. Jo no. Però és que vos posaré l'oli. Que si me tens poqueta i te fa falta lo meu, i com ha menjat abans, tinc el cos assossegat i no me demane res. Quina bola més ridona! Mare, el tio no t'està res. Que no t'està res? I per què? Bobo, no has menjat tu com els xiquets? Així, escolta'm bé, lo mateix mos repartim les rues que els badalls. Tu eres igual que tots. Me faig el compte que Déu m'ha donat un altre xiquet i m'ha nascut el vellosat. I la meva rua? Tu també, Rua, fillet, que eres embuder. Tu hauries de ser fill de senyoret. Sí, I senyora. passaria més fam que un músic. Ja te pareix? Si ho sabré jo, t'ha segut senyoret, ja ha passat la negra a 2 temps. Mare, poquíssim al carrer. En la rua en la mà, ni pensar-ho. A què? A fer enveig als pobrets? Vos ha dit que en la rua a la mà no es xafa lo brancal. Ala, ja ho teniu tots, on aneu al corral. I si no, ja tornem. El pare portarà figues? No, filla, que ara fa fred encara i no és temps, que tu ne vols. Per estrès, però un mes més. No t'apures, que la mare ja te'n donarà més. Au, Sí, que bé. ala, tots al corral. Jo què faig? Em vaig en ell? Ja t'ha folet? Tu fes lo que te done la gana, home, que de to demanes pareixer. Que tu estàs malament, Folet. No. Però si vosaltres vos canseu i aleshores m'envieu, ja no me queda res més. No plores, home. Que te queden els teus nebots, que gràcies a Déu ne tens. I el cirerer. Tu saps que eres germà meu. I això te dona corda per viure així com un rei. O com la sota mateix. Va, no plores, Folet. Jo vull veure't ben contents. Si jo poguera treballar, Què? pues que no seria lo mateix. Si me comprares espart, Home, jo podria anar fent cordell i espardenyes pas xicuelos. bueno, pues te'l compraré quan tindré els 6 quincets. Gràcies. Gràcies a tu, Folet. Si tu no estigueres, què faria jo amb tot aquest estol de febaters?
I si es apegue la bovera i després hi se'n com jo? I sa bovera que tu dius, això és de naixement, això no s'apega. Això és com els diners, qui nete, nete. I el que no nete, net com les patenes, encara que se revolca al peus del susuret. Parell? Sí, home, sí. Mira, ara quan te cuidaràs una miqueta més i desemboiraràs els pensaments i te tragues aquestes raïls velles que tens damunt, seràs el mateixet, més dur que la roca blava. És que, xiquet, vas arribar desfet. Us podran anar a segar? Sí, home, sí. I a batre, i a traure fem. Hola. Tinc unes ganes d'arrimar el muscle al jou del teu jornaler. Ai, pues no sé el que diu Colau, està més content. Me diu que entre tu i ell sou prou per rebaixar tot el terme sencer i fer en joc. Si tinguérem una burra, encara que fora guita, jo podria anar fent. La comprarem. I els diners d'on els assamparem? Home, por de los sindicat, mos deixen els que volem. Som més bona gent. Però per tornar... Ai, clar, i els tornarem. Estan tu, que tu podrem, tapolet. Mare de Déu, dona'm forces. No per mi, per els xiquets. Burra tindrem, tafolet. Ala, va. Jo vull veure ben content. Si no pot ser. Espavila. El meu cap pega més voltes que un calaixó I de per sènia. què? Si tu no t'has de preocupar de res. Així tens la teua germana que té les forques d'acer. Lo mateix dient les altres, ja veus? Si tu i Colau no m'arreplegueu, a aquestes hores estaria jo més lliçó que un canyot, penjat del cimar del cirerer. Això són mals pensaments i, per lo tant, pecat greu. M'entens o no m'entens? Tu provirà que isquem endavant. I si no, mon anirem. A on? Pues a garbellar ben com tu dius. Però tots juntes. Tu de burra i nosaltres d'arguinents. I els xiquets a s'amugats els muscles. De fam, no patisques que no mos morirem. Restenen els ocellets, pobrets, i no es moren. Vols que te bese la mà? La mà per què? Per agraïment. Les teues paraules me semblen les de la mare i me fan tant de bé. No, tapolet. La mà no. Lo front sí com a vos germà. Si la mare obrira els ulls, te beneiria i el pare també. Si Déu i els pares mai olviden els filles. Ara, va, no t'amones, tapolet, que eixirem surant. Gràcies. Alça esa cara i espavila't i riu, que estàs i la teua germana no te mancarà mai de res. Ei, què fem? Esteu molt entomits? No res. Així desmamant el xiquet, que ja queden siquicels i no vol deixar el brès. Alça el cap i desemboira't, borinot! I la lloca, què està escampant el fem? Vols vestir-le? Eixiran de repent. Tu? Per què? No estic jo així. Hola, jo aniré a cridar-lo. I a vosaltres vos escudellaré i sopareu. Jo ja soparé després. Sopeu vosaltres. A veure. Mentre cuidaré els xics. Ja no aprofitem per d'altres. A veure, tu i se rabeu. Iep, què fas? Que no coneixes a ton pare? Vinga, riu-te. Va, ajonetes, va. Riu-te. És el més bo de tots. Jo el vull més. Tu saps per què? Perquè se te pareix tot a tu. Mira, contempla-ho bé. A mi Sí, mira-li els ullets. no sé què. Però els té com a dos petxines. Però se te pareix a tu. És més templat que un porcell. Però ell és més guapo. Però te sembla? No sé què. En lo bobo. Ell i tu, per res ja esteu plorant. I jo vull que vos sembleu, però per riure vos i per estar sempre contents. Ja me pareixia a mi que no era el xiquet tan llet. Tin, agarra'l que vaig a rentar-me les mans.
Diu ton pare que mos pareixem. No sé què. Ara te'n rius, la vell. Que me fas burlar? Tu tens que ser más o menos com t'abuelo i com ton tio. Ara, que sí. Què li contes a ton tio? Xarraor? De qui parlo malament? Diu que vol ser más o menos. Ah, pues ja té el meu permís. Va, farem. Vinga, va, que ja t'apanyarà el bon ton pare. Malcriat. Què passa? Que si res porta el diari, pues que m'han pres el confí de les figues seques i Sant Vicent. En cucs i tot? No ne tenen, estan plenes de forats. Tenien fam. Primer se miren per si un cas. No cal, la que té forat és que el puc així. I la que no té és que no ha entrat. I que mentre el feina fer-lo sí i l'altre va faltant. En un encipolaran a l'altre món. Sense saber. Mira, malcriat. Pega'ls un espolso, colau, que facin cas d'una vegada i que no ho tornen a fer. Pobrets, no us pegueu. Ja no ho faran més, veritat? No! No faré més. Si l'arrepentiment és de veres, vale. Però tocareu més les figues? Si no tenen de tecopí, clar, ara ja totes estan en el conetro. Mira el malcriat. Ja s'ha rematat. Mira, fes el favor de pegar-los un espolso. I que escarmenten d'una vegada. Tu ja els has pegat? Jo? Això me faltava, això és cosa teua. Mira, com més, una mirada el pare que una espardenya de la mare. Pues si tu a sang grosenta no has tingut pit per a pegar-los, com vols que jo ara a Sant Gelà es pegue? Clar, dona, a Sant Gelà no m'es peguen és estrany. Jo els pegaré, voleu? Vine, si passa tu la primera. Nyas, nyas, una, esa també. Nyas, nyas, tu fort. I tu, també, nyas, nyas, nyas i el cul. Nyas, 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 nyas. Pam, i tu també. Ala, ja estan tots caltats. I que no torni a passar. Si això torna a succeir, me compraré una sola de doler. Dureu que us pago. Ala, ara a pregar i a jaure. Vine que va així, tu calcetí. Au, a pregar. Mare de Déu, feu-me bon xiquet, i si no de xicotet a la ser. Ala, bona nit, fillet. I fes el favor de portar-te bé. A este cacau porteu-lo a pisar. Vinga. Ale, bona nit, fillet, bona nit. Mira el menys. Porta'ls a pisar, Zacolem. Si tu riu-te, malcriador. I als xiquets les dones corda i se l'emprenen tota. Deixa'l. Si són menuts i no saben el que es fan. Desde que està així tafos, els ha eixit una boca de rastoll de panís que ja està vella. Pa què? Pa moure líos? Va fer-los costat. És la tapaora, la marota fins el botafocs. Deixa'l, pobre. Si és un sant beneït, encara no ha sentit queixar-se i no li fan aquests motius, Perquè podem viure ben conreat a el temps. Escolta, vols que demà me l'emporti a Birbar? Ella si dins se troba emprat. Acabarà portant davantal. Com està, pobret, no te farà res, està molt esclafat. No farà, però igual se ho pensa i demà serà un altre. Ja veuràs com se llevarà aquesta moïna que porta per damunt. Falta me farà, sí, que jo estic molt malbea. Ell me pele les pataques, me trie l'arròs, m'engronsa el rabeu, i jo menti mentre puc anar filant. I aquestes faenes també. Abans les fes i els xiquets eren tots més menuts. Com que ell demà a Birbar el nit. Clar, a lo millor encara fa més de lo que nosaltres dos pensem. Guildau, que s'agitarà sense sopar. Tafolet, vinga, va, és d'una que el teu cunyat espera sopant. I per què tarda esta? És que en Nelet tenia que buidar. Home, menys mal, que no se'ls ho fique, no està mai fart.
poc dura, Tu vols un altre pla de calent? Posa'l i fes una ensalada i anirem sucant. Un ensalat? No pot ser. La gruga se la farta. Pues torra 4 cabezes d'alls i mos entretindrem. Tu també, de polies. 8 cabezzoles van ja, i tu 2, 12. Així no ens aforrarem mai res. Voldràs dir 10. Eixa és la de vendre. Mira, mos cuses l'entranya així de tots i arreglat. Voleu un trosset de cancel·lar? Voleu, seniu els convidats i per no donar. Si la caus la lleparem. Avui és dijuni. Sí, el dijuni d'haver dijunar, però carn se'n pot menjar. No li fiques pegues que farà eixa arrere. Escolta, tu demà podries vindre a birbar amb mi? Això m'ho dius de veres? Home, clar, si te trobes en forces. Me fan més falta les teues mans per redolar. I Senteta voldrà? Home, si tu te trobes en ganes, clar. I perquè és precís. A l'altre ja descansaràs. Senteta, tu vols que jo vaig demà a birbar? Sí, home, sí. Ja eren hores que xafares fort, desfaenar. Mare, Tafol ja és el de antes. Ja me guanyaré el papo. Que avui anava a esta casa a forrar. Hola, pues. Ave María Purísima. Déu que la remedia, germana. Això no se fa. Dóna-li el meu tros de cancel·lar. Per l'amor de Déu, germán. Bé, Dóna-li el meu tros de cancel·lar. Això no se fa. una altra volta serà. Ai, Déu teu pagui, bon germà. Senteta, pues uns me fan paperotes, pues treseta, mira-la. Calla, tan abuela i esclafa? A veure, porta la cara així. Sí, tan valent! Senteta! Sí que és Senteta! Ai, Tereseta! Tereseta! Senta-la. Pobreta, si no pot ni anar. Fes-li alguna cosa. No vull que està tota desmaiar? Una presa blanca te la faràs? Ai, sí. Dona, si te pareix, torna-li 4 cabezes d'all. Que també altre és, capitán. Ah, sí. Ai, Has vengut a pata? No, a cavall. M'han portat els edils. ai. T'han dut lligar? Talla, mata la millor gallina i fes caldos pes i gras. Oi, però és que ara ponen totes. Doncs mata el gall. Té raó. El caldo de pollastre i gallina mesclat fa milagre. Com que es torces el coll als dos. Si per mi no cal que feu res, jo estic beato. Ai, ets tu. I què farem de la carn? Tens raó. Que no se mos farà pudenta? S'enrotllarà i dins poques que tapar. Què farem en la carn, diu? Ah, Robert, Colet, menjar, cancel·lar. Mata el pollastre i te'l cobres del meu jornal. Ala, va. A l'espavila't i riu que ara ja està sent a casa. I Gaeta? Ai, s'ha mort. A nit el van soterrar. I per això te l'has mullat? Pues segur que sí. Ahir a la nit em van cridar i em van dir si vol veure'l, se l'emporten al fossat. No l'haguereu conegut. Ai, I vas plorar? no puc ja. Si en 2 anys se m'han semat els ulls i he jugat els llagrimals. Clar, de tant de gemecar. Déu vos lliure de posar un bes en un front gegat, on ningú t'agarre les mans ni te doni aigua. I després? Pues després ja, no ho sé, em vaig desmaiar i m'ha despertat en un caixó arroglat de civils. El mateix que mos se van emportar. Pues paregut, però més gran.
I jo he preguntat als edils, i on me porten? I m'han dit, i on veurà? I m'han dit a callar la plaça i ja no sé res més. Ai, Va, anem i te rentaràs una miqueta i te pentinaràs. el que tu m'has dit. Ala, va. Ai, Anem, que ara ja estàs en ta casa. Corre, presenta. Altre fill per desmamar. Déu mos cria i mos escampe i Déu o el dimoni en este cas mos torne a replegar. Qui t'ha vist i qui te veu? Avui tot a pintar i tot a mudar i Demà a Bilbao. Vols que mos enduquem als xiquets i també mos ajudaran i cercaran caragoles. Tens raó. Caviles més que la burra. I quan la comprarem, Colau? Demà ja tingues diners al sac i la burra per aular. I sentit ho sap? Home, si no posa fava a ella no n'hi havia trate. Tens raó. Els civils que s'han arrepentit i tornem, però a mi no m'has emparat, que el gat escaldat en l'au ja té prou. Ei, però on va? En la presó no està. Ens han dit que té la llibertat. s'amor Gaetà, ho saps? Tereseta està així, i Tafolet, i vosaltres, i Gaetà s'ha mort. I què més? Pareix que estigues de morros. Parles molt engolat. Tenim motius. Els pobres també tenim cor i sentiments. Ara no la podeu veure. Està senteta fent-li la bugà per si porta convidats. Tu diràs per què? Vos pareix poc? Una desgràcia tan gran i no dir-vos res, com si fórem uns estranys en vez de ser família? Teniu raó. Però com no esteu pagastos i haguereu volgut vindre al soterrar, Els diners no valen res, i més si són pa ocasions com esta. però costen de guanyar. Si ne tens i no te'ls gastes com si no en tingueres. I si ne tens, com ja te'ls has gastat, tot una enganyifa. Jo sí que la podré veure. I tu també, senteu-vos. No li digueu a Tafolet que se vos ha mort del xiquet, perquè ell el volia en deliri i creu que vosaltres el matareu de fam per no donar-li menjar. Ell està convençut que així el xiquet acamparia i viuria bé, i vosaltres el teniu allí sempre tancat dins de casa. No li pegue mai ni el sol ni l'aire. Potser tinguera raó. Més ja és tard. Tots els gastos inútils. Però com veurà que portem dol. Els àngels no gasten negre. Li feu creure que és de Marc, de Gaetà, Marc és aquell, de Gaetà, i que no vos dol. Jo no podré, a mi m'ho coneixerà. Ala, va, que ara ja se te veu una altra cara. Tereseta, Amparo! Amparo! Amparo, Amparo, Amparito. Ale, a donar gràcies a Déu que de nou mos ha ajuntat. I així com lo que pa partir és fam, no renyirem per la part, no? Tafolet! Dóna'm un abraç. Que vostè qui és, el jutge? Jo soc Marc, que no me coneixes? Clar que el conec, aquell que vol tancar a un o el vol aforrellar, no se li olvide mai, no? I el xic, com està? Està millor. Ara ja no patis tant. A que vos ha mort? De qui porta el dol? De Gaetà. Vola! A no ser que pel dol tingues també cartilla. Tu portar dol d'un cunyat sense heretar? Miau! No m'ho cantiràs. Si Tafolet està al cel. I l'heu mort vosaltres. Criminals! No volíeu un xiquet perquè fos el més ric de la contornar. Déu vos ha castigat.
Sou uns criminals i anireu a l'infern. Que garbeneu les flors per no deixar-les granar. Tafo, no te poses així, encara ja no hi ha remei. I vosaltres ho sabíeu. També, pues clar, ja vosaltres voleu sopar. I no vau anar al soterrar. A peu hagueren anat jo. I descalç. És el que a mi me volia. Era més bonico i més templat. I s'ha una mort com un pardaler de niu, esperant la bequera. Després de mort, Te semblava tot a tu. Eu que vos va tentar. Ell no me sembla en res. Però vosaltres al moreu amortallant vau pensar. Si Tafos no se n'haguera anat, encara viuria. Tens raó, jo no m'ho lleve del cap. ni jo t'afogué. Posa-te-ho als peus. Sigueu sencers d'una vegada i digueu la veritat. A que no se va morir de la farta? Clar que no. El endemà estava com si res. Com un perdigot en veda. Si tindria jo raó. Prou de remordiment tinc jo, Folet. Tu vols algo més, xicolla? Jo si vosaltres voleu me n'aniria a dormir, perquè Doncs- estic morta. Dóna-li un tros més de cansalà. Feien a menjar de cancel·lar. Vosaltres voleu sopar o no? Ara no, si tens cafè, Ui, a la cosa de maneres. Així les llepolies són alls torrats. Ves a la tenda i que te'n donen, ja el pagaràs demà. Més calia que s'aguante. I dormir, així cabrem. Sí, dona, sí que cabreu. Mira, tu i este podeu dormir al nostre llit. i vosaltres? Ai, pues esta i jo dormirem al catre de Tafon. I a ells dos estirarem un parell de sacs ahí de pa allà i ja està. Mira, si destorbem, mo n'anirem a l'hostal. Si se'n van que no tornen. Mira'ls, els dos, encara no ha preguntat ningú per la llocar. A els dos els xiquets es donen nosa. Nos quedarem. I què? Com estan? Tots bé? Ah, Tots sans? ahí teniu a la vida, ell vos ho dirà. Estan dormint, ja es veureu demà. I jo no puc ni aguantar. Ara no, que més deslustrareu, ja es veureu demà. I tu, Tereseta, no dius res. No es digues a moïna dona que Déu provirà. I què ha de dir jo, si no tinc res ja? Antes de traure els xics els tenim que llevar, que estan plens de tarquim i de fem. I com ha d'estar jo, Xarxís? Tu què creus? Si el meu gaeta s'ha mort i en la presó? Me tens a mi? I a vosaltres? Dona, clar. Ui, però se cansareu, serà càrrega pesat. O lleugera? Tu què saps? Jo només sé que no tinc res, te pareix poc? Poc? Pareu un poc d'atenció. Este paper parla clar. Quina olor a peu suat. Escolta, i això què és? És el testament del teu gaeta. Mos l'han donat en la presó al veure que érem els cunyats. I un paquet que s'ha quedat al cotxe, ves portant. No cal, és l'últim que tu li vas enviar. Ui, i què té? No res, unes quantes botifarres, unes llonganisses de figueroles, que vaig pensar. Igual que el que envieu vosaltres, veritat? Jo en la enfermedad del xic no vaig poder enviar mai res. Clar, un xic dona tan mals de cap Ja i calleu. que tant de governar. Explica lo que diu, perquè si ho lliges així no mos enterarem ningú. Explica-ho. Primer diu que Tereseta és innocent Això jo ja ho sabia i és el principal. i que en els seus negocis no tenia ni art ni part. Després diu que tot el que li quede dels seus abuelos allà en Castella la Vella, que és prou i sa, se vengue davant de notari a martellar. I que valgui el que valgui, se compre de nou el mas i que se li torne a Tafon. Que ell fent-li en puc el va engatussar i li va robar. I de la burra no diu res. Ja te la compraràs. I de tot lo de més, se paga lo dels juzgats i les sobres en vida i a totes passades pa Tereseta. I a la mort d'ella que passe als seus nebots en parts iguals.
Si tu hagueres sabut que tenies que heretar, una dotzena n'hagueres tingut. I ara, nyau, no lleparàs, caragol. Ja, i te patan, és veritat? Els papers ressignen finca per finca i pam a pam, en fites, en testimonis, en màrgens i en colindants. No se pot pensar malament, Era de castellà i ric. Se li notava a l'anar. I pareixia tan despegat, mira quin cor més regran. Xiqueta, que la presó als lladres es torna bons i als bobos es espavile. Joder, no digues barbaritat. La veritat que sure, que ell ara ja no m'ho sent. No, lladre no, ambició. Per tal de guanyar diners sense treballar, era capaç de fer els miracles més regrats. I tot li pareixia lícit, fins i tot enganyat. Igual que tu, Marc. Però jo no sóc lladre. Ah, perquè tens por. Si te trobaren un sac de diners dins del teu calaix, què diries? Home, tant diràs... No parles que t'embolicaràs. Lladre el que furta un nou i lladre el que s'ampa un bo. Prou de romans. Així mos el cirà el sol i tu i jo demà t'encararà a Bilba. Com que a dormir tots. Una paraula abans de tancar la reunió. Esta i jo, al morir-se Marquet, pensàvem fer parts iguals. Però com ara tu i Tereseta ja teniu prou per viure, han pensat que lo nostre tot per la llocar. Més posem com a condició que per Roman com un parell de menudants sempre nosaltres viuran. Per mi a les 3. Trau la zarpa que ja te vull com a germà. Tu què dius, Colau? Eixa condició, un part no la pot acceptar mai. Si volen fer-lo hereus, si volen fer-los hereus, Déu ho paga. Però això de que dos siguin senyorets i el restos que en parfem, això ni comentari. Pues mira, es baratarem de tant i en pau. I el dia que tornaran, què faran? Voldran olla? Qui es farà treballar? El moure serà pla i llis, però pensa quan tornaran. A parelles no vos conformeu, que vos malcriaran. Tinc un pensament més sa. Vosaltres voleu xiquets? És tan gran la casa, mos fan tanta falta. Estem tan a soles, tan malveats. Pues que se'ls enduguen a tots. Així o tots xiquets o tots fematers. Tu què dius, Colau? Que no! I si vaig jo de niñera? Tampoc! Cabut! Me fa falta per anar a Bilbat, no pot anar de niñera. Els fills, mana Déu que es crien els pares. Pobres, pues pobres. Déu no mos dona el pa que es portem al mercat a veure qui mos donem per ells. Mentre jo tingui forces, es vull així al meu costat a tots i que pugen al cel tots junts, però des d'esta casa. Tens raó, Colau, però a lo millor... Déu se us pot emportar. Pues si Déu se'ls emporta, beneït sigui. Jo preferís tindre 9 angelets al cel que un dimoni en la terra. I fills sense pa que pa i pernil sense fills. N'hi ha molts modos de pensar, Marc. Mai podíem pensar que te sapiera mal. Tu és que has nascut per treballar or i no vols que els teus fills siguin rics. Escolta, i si vingueren a viure així o al mas tots plegats, què diries, desgraciat? Així n'ha tratat tancat. Si no volen deixar-los res i volen viure tots així junts, el que tindrem mos ho partirem com a bons germans i en pau, però siguis tots en casa. La fam amb testimonis mos partirem, Colau. Pues no patiu, que torrarem tot lo fordall. I si algú té més fam,